Bé, doncs hem arribat a un Aran en Podcast nou, i un Aran en Podcast que enguany era veritat que m'he força il·lusió de presentar a aquesta persona que ella era nostra convidada, ja aguant sí que ell ha convidada, no ell especialment per que avui sigui el Dia Internacional de la Hemna, que també em pot este que és un jorn especial, més jo crec que era així abuts, camba, no vau ni a presentar, la vau a deixar que parle. Com estàs, com te trapes? Hola, què tal, Álvar? Com estàs? Va tot ben? Ben, molt ben. Bé, doncs, a la persona que ho hem convidat avui en poder parlar en aquest Aran en Podcast no hi ne més ne menys que era pediatra Imma Caubet, que creia que ha estat era pediatra de l'Eu Tutaraval d'Aran, o com a mínim, digueu de ben abuelo no, òbviament, més de totes les generacions que havien per de just. Que ja tau, des de doncs, 44 anys que arribé un dia 1 de ge, comencé a treballar el dia 2, en qui ara, 12 de desembre, que hem complit 70 anys, doncs ja era moment d'acabar. De fet, han estat quasi 44 anys, doncs viuent per pels mainatges d'Aran, ben, tostem tant aquest l'objectiu que tot hi hagués una bona salut, salut en son estit més en la seva definició més àmplia, no? De benestar físic, psíquic i social. Quan has dit que arribes a Siuerín de Get, te metes a treballar dus, el dia 31 de desembre on eres? Era Siu. Digui, perquè veus encara el 31 de desembre m'inventi, eres en Barcelona o en lloc en què estudiessis i dius, el dia 1 canviem Aran i també canviem tota la dinàmica, comença a treballar dus. No, vengui, doncs, devia estar 23 o 24 de desembre d'aquest any. D'on vies? Vengia de Barcelona, avui he estat en l'Hospital General de Granollers, i ja portava, des de pràcticament setembre, octubre, que jo acabava, era mia, diguéssim, especialitat, tant tot i els tràmits de la titulació, la col·legiació en Lleida, sigueren, sobretot el darrer mes, sigui realment un senyal difícil, que vist ara, dius, bueno, són tràmits absolutament fàcils, no? Era gent, doncs, acro d'haver títol de col·legiar-se, de tot acro, avui en dia és fàcil, sigui que els tràmits duros, diversos viatges a Madrid, tingués en compte que la Generalitat estava recient instaurada a final d'aquest novembre, havíem començat la reinstauració de la Generalitat. La veig, ja havia, bueno, les oficines de lo que era el Departament de Salut era una mitja planta, no diguin una planta, d'un pis de carrer Aragó en Barcelona. Que per ser, Imma, m'he saltat jo a despars que tu estem quan portes convidats i has estat ben viatjant en podcast? Doncs no. Aquesta paraula l'hauies entenut, ben viatge? L'havia entenuda de la mia illa Clara, que treballa en un laboratori d'investigació, i tant difusió i divulgació científica, sabi que ben viatge m'ha dit, guarda, que heu emet aquest podcast, més, possiblement n'he vist betun, perquè, bueno, avui en dia, en exilats, plen, no?, d'aquest tipus de converses, ben acrossi, però no. Més guaire n'hi ha en aranès. No, en aranès no. En aranès no. Actualment jo penso que com a mínim deu d'este l'únic que existís, no sé si en vet aute moment d'aquest temps, perquè òbviament el podcast podríem dir que hi ha causa mitjanament recent, d'ells 5 anys vista, prets. Jo penso que n'hi ha un que hi té País Invisible, que tracta en qüestions vinculades a Occitània, més aranès vinculat específicament en Taraval d'Aran, pensi que no ho det. Te vull demanar opinió. Què te sembla que se pugui precisament que és un podcast vinculat a la nostra llengua? Ben, o sigui, tot el que sigui promocionar la nostra llengua tirar endavant el que era divulgació, era difusió de causes d'Aran per Aran, en Aran, doncs, ben,
musical cabe en tot el món digital també. Que per cert, ara que parles de digital, òbviament totes les persones que ens escuten dieu a través de Spotify, que també hi seran en aquesta plataforma, ens poden seguir també a través de YouTube, en imatge, tal que se vos saluda també a la càmera, aquí també hi seram, en els hilats socials també d'Aran, en podcast on també se podran remassar doncs els millors moments d'aquesta conversa que haurem tio jo. A veure, a la vez, Imma, tu arribes el dia de Dius de G, i clar, nosaltres, ara mateix que en 2026, jo veig que era espitau, i clar, le veig que dia forma. Més, quan tu arribes aquí, com ell era espitau? Com era espitau? Era espitau és un edifici que jo no era bric estrany, que ho diré que jo visqui en qui és 10 anys, en qui que jo havia 10 anys, visquérem en edifici de la Caixa, o sigui, a Can de l'Espitau. I, ben, no hi havia com a tal els edificis un naui, més el que era de Wander Hospital era un carrer pràcticament sense gessuda, acabava en els prats, i aquest un xinyau era el nostre lloc bastant de jocs. O sigui que jo estem, era una causa que parlàvem en casa, perquè el germà que me seguís, ell Quique, que tot i le coneixets, i nosaltres anàvem per bicicleta per de Wander Hospital, entràvem en l'hospital com si sigués un xinyau casa nostra, que ho dir que no era un hospital a l'uso. Vale? Hi havia les habitacions, tallers hospitalaris, rebrem-vi de metges que parlaven en casa, que venien doncs, a operar, o bueno, després hi treballaven els metges de cabecera. Has dit, desencusar aquest detall, dieu no que en Toni de tot me n'has dit, metges que se trasladaven a cases a operar. No, vet metge que venguia siu i que operava. I que després passava per casa. Lo de ara, no, per casa no. Quan digui, a conversa, en cafè, digui, o qualsevol causa. Sí, bueno, que les havíem conegut, que se passaven per casa, després en casa hi ha molta relació del meu pare perquè eren amics de tots temps, tant el doctor Vidal. I bé, aquest era un espai que a nosaltres no era nebric estrany. Inclús ara perquè no hi ha tau, però abans s'entraves en un centre sanitari, avui que era olú, que la gent diria, xume a espitau. A nosaltres no era... Jo crec que encara immediatament dieu era olú i diferent amb jo, encara quan entrin en espitau, ell a olú a espitau, ell a olú sanitàriament neutre, no? Suposi que ha d'haver un tipus d'olor específic en l'hospital. Abans jo penso que hi havia aquest xinyau de regús, un xinyau o arèter o els tipus de desinfectants que s'utilitzaven en l'època. D'aquest me rebrem bé, jo, d'aquest també me rebrem bé. La veig, a nosaltres aquest edifici no era estrany. Inclús rebrem bé que hi havia, bueno, era gent gran que me puc escoltar, hi havia una gran escala que pujaven aquí al primer pis, tant era típica brana d'usta, que bé, qui me digui que no ha baixat metent-se de la brana d'usta, esguilant-se com si sigués... Ara jo penso, en aquest tipus de barana està bé, en la que baixa de la plaça de la Gleisa, d'aquelles escales, era barana aquella que me sembla que hi d'er, que ara tots mos haguem lançat, que m'enteni perfectament això que me vos comentar. La veritat, el lloc en Tajú no era bric estrany. Realment, quan comencé, era, diguéssim, com a et somni acomplit, no? Perquè en els darrers anys ja de la meva especialització, jo tot temps, jo vull este pediatre amb ella. Més d'on vi era de dir, jo vull, per començar, jo vull este doctora. D'on vi? Ella dit, tu, per exemple, això és el típic que tots temps sedits, una persona neix, ho sé d'amb el que realment bo este en la vida. Ella dit, tu avui és com aquesta sensació innata de vull dar les meves facultats en t'ajudar a la resta com a doctora? Jo no sé en quin moment se produís aquello que dius, tu que vos este de gran, no? No l'he atrapada, jamés, però avui hi havia redacció d'aquelles de col·le, i tu que quieres ser de mayor, perquè la beta era en castellà, i jo avui he metut, no sé, avui este tan 10 o 11 anys, jo quiero ser pediatra, no? Pediatra, no digueres doctora, digues pediatra. No, jo digué pediatra. Jo penso que la influència són aquelles causes que passen en la vida, no? Que dius, bueno, per què ha passat això? Bueno, doncs tot un cúmul de causes, no? Nosaltres en casa érem multimainatges, jo sóc grana de weight, i la meva mare, tot estem avui hagut, bueno, avui
uies estudis com a de poricultura en Barcelona, e tostem auie com, vaja, nosaltres mos cuedaue, no? O sigui, era auie multi recursi, cau entene que en aquells anys de 55, 60, 65, en a Val d'Aran pediatra com a tal no n'hi hauia. I eren els metges de cabecera. Quan calia veure a causa d'un senyor especial, era Barcelona, ne siquiera l'era Lleida, o se no, de Sant Gaudens o de França. No? I a la vegada mos soanyauen molt en casa. E dempús hi hauria, no sé, d'aquells caus que rebrembes, no? Doncs que mos cau anar a cercar vacunes ta vacunar els mainatges, com a que se varios amics, famílies i acrò se metien d'acord a dir de mos cau vacunar els mainatges. No? Recordi que hi hauria un dispensari que ja on era practicant, que mos metien les vacunes, la veig, els que més eren era verola, que era una vacuna que era ultra obligatòria, i bueno, pues, totes aquelles caus dempús pues, no sé, el tema de soñar, no? E de cuidar, e de guarir, tostem m'auie, bueno, pues era un senyal, dic jo, me cau aprendre a això, no? O me veigui tan capacitat d'ec. Tu, Imma, t'embrembes de quin... Suposi que dieu, se jo ara te demani, t'embrembes de qui sigui aquest to darrer pacient. Dieu t'embrembes, no et sai. M'estic t'embrembes de qui sigui que era primera persona que entrec per a tia porta? M'embrembi de darrer perquè coincidic el dia que jo ja plegaua i aquest dia venguia Emeni Guillem, tant en mainatge, que ara, bueno, n'aixequem més de mas. Acrollin tracte massa familiar, d'enguany, i a la vet aquest dia me digueren, bueno, quan arribem en Viella, te venguem a veure un hospital, veiràs el nen, era darrera visita. Però sigue quasi planificat per de que això, de que venguien aquest dia. Era primera, m'embrembi, tal qual, perquè aquest dia d'ús, t'he dit el dia d'ús, sí, tot que dia d'ús era diumenge, vale? Se no rebrembi mau. El sector de la sanitat ja sabes que no a fins de setmana, No, i a la vegada, claro, jo digui, me cau anar a l'hospital, anavei, entré en l'hospital, la vegada hi havia, jo infermera, que era des monges de Ciutat de Raval, que se n'encuidava, que estava treballant així bastant de temps, Sor Conxita se diguia, li digui, buenos días, me presenti, acrò digui, hay alguna cosa, tal, algun aviso, tot això sense mòbils, sense arren, i a la vez me dit, bueno, sí, ha nacido una niña, ¿vale? Aquella mainada, jo mainada de Bussós, que tostem, clar, l'agut perquè siguec, no som que era que neixec quan jo començava a treballar, sinó realment era la meva primera pacient perquè encara no havíem hagut ni cap dia de consulta. I Judit de Bussós, i tostem, era sap que sigui que era la meva primera pacient, i tostem ho m'ensenyava que era complicitat, no? O sigui que primer et darrer sí que me brembi. Entre mi n'hi ha hagut multi, dels quals multi rebrembi, doncs, segon a segon causes que han passat al long de tots els anys, moltes nets de nervis, corrudes, agarrar ambulància no era com ara, sinó, a veure, on era urgència? Sí, doncs venga, me'n cau anar, o tenir un cotxe, perquè no eren ni siquiera ambulàncies com ara, eren cotxes, i venga, a córrer a Sant Gaudens, o baixar tenir un recient naixut a Lleida. Tu hages era acompanyament en l'agents de l'ambulància? Sí, perquè no hi havia res més. No hi havia res més. Ara tu estabilitzes en malalt, has un equip que més o menys està especialitzat en transport, que en ben moment, si no hi ha hagut res més, també ho hem gessut, més els primers anys, si hi havia haver a causa urgent, baixau a ajut a Sant Gaudens. Més, clar, si tu baixes a Sant Gaudens o baixes a Lleida, guaire
metges i Ací demorauen en a Val d'Aran, a la vez. no, alavet quedauen, donques és que hi pogués auer de metges de cabecera i ja està. Però el que passa que dempús, quan comencèc ja l'hospital en l'any 85, alavet era quan ja hi hauia un metge que estava tostem de net de guàrdia en l'hospital, en qui alavet sa res. I diré, a condar de que er hospital inicie oficialment la seva activitat, això que comentes, a tour dels 40 anys, s'ha poc temps Sí, s'ha en celebrat. reconeixement en parado d'arties vinculat a Dagueset, en què a la vez no hi hauria incidència nocturna, no hi hauria de guàrdia, que hauria mobilitzat un munt de vera forma Hi havia infermera, tabutjar. hi havia infermera, veres auxiliars que inclús viuien en l'hospital i a la vez se hi hauria a través de telèfon fixe. Vale? No, perquè els mòbils hi molt, molt posterior. A la vez, aquells primers temps era molt difícil, o sigui, està localitzat, que era tostem el que era gent se queixava, és que no trobam ja més els metges, perquè, clar, tu has a vida també, no? I a la vez sí que ja tothom sabia com haurien d'anar a atrapar el doctor Vidal o el doctor Serrano o el doctor Riaret Les, en Bussós o el metge de Les, ja sabien més o menys, però no era situació com ara immediata que tu has una trucada d'urgències. Nosaltres estem a Gomet, els guàrdies localitzables. Localitzables tenen 20 minuts de resposta, però tenen un aparato que te criden. A veure, l'aparato de la veig no era mòbil, Era en busca però o si cau era carrer Natau. una emissura que sigui que a través de Pepe dels pompiers, Pepe havia comprat unes emissures, membrem Vidramarca, ICOM, que era pues, com a, no sé, 10 cops més pesant i tot de volum que un mòbil, i tenia una antena quasi d'un pam. Tostem era anècdota que quan m'anava a comprar un bolso, tostem campava que veig com se podia quedar ben plaçada era emissura. Que crec que hauries de portar sí o sí, tus temes de sus, quan ets guàrdia o... Tus temes de sus. En el primer temps, com no hi havia una emissura base el que era en l'hospital, que no hi sigui, que està d'empús en l'hospital nau, a la vez les trucades que hi pogués saber, a través del telèfon, anaven al parc de pompiers, que tostem hi podia haver, tostem hi havia cau carrers. I a la vez, a través de la emissura, me picaven. A la vez, bueno, els pompiers també estaven igual, havien les sues emissures de localització, a la vez havien el canal general, i d'empús a parlar, te diguete, pues has una mainatge que està a 40 de fiebre entre dos, ¿vale? I a la vez, pues, t'ha parlat de canviaus de canal. Tot aquerò, calec un senyal també per respecte a Pepe, que volia les causes tostem molt ben estacades, que no podíem haver emissures que et comprava en Andorra, ¿vale? I sense haver cap tipus de llicència. De fet, mos calec treure era llicència de radioaficionats. Per sort, Imma, totes aquestes causes imagino que han prescrit. Sí. Que totes les causes intercomunicatives que hauràs vulnerat pendent aquella època hauran prescritat, o que podem parlar de forma tranquil·la. Sí, doncs bueno, jo era Eco Bravo Alfa Quito Hotel. ¿Vale? O sigui, són aquelles causes que t'embrembes encara d'això, a que utilitzar relativament poc, si eren 2-3 anys. Però m'estàs dient que t'ha comunicat a tu? Te dient Eco, Bravo, Alfa, Quito, Hotel? Aquest era en menys... Són que t'ha comunicat a tu avui de dia que eres 5 paraules. Distintiu, claro, perquè són els distintius de... Però això és com molt militar, no? Bueno, era este radioaficionat, este radioaficionat hauries de passar un examen relativament senzill en segons quines causes, però prou complicat de causes d'ondes, electricitat, no sé què més. I que tu penses, jo soc pediatra, per què me mostren a jo això? Però ja que hauríem hagut la sort de poder haver aquest aparatet que mos permetia, si més no, anàvem a passejar hasta Plan Batalleu, hasta la Piusa, sabent que pots estar comunicat, perquè a través d'acrò hi hauria tot era hilat de comunicacions així o naval.
que auien, pues, el que li diguia aguest Pepe Pajarito, que era aquest repetidor que auien anau en Port de Viella, que siguec un shinhau emotiu tanben dera sua caiguda e deth sòn accident, e alavet, bueno, pues, estàvem ben comunicats, inclús dempús molti còps jo marchàvem d'excursió e m'emportava era mesura perquè ère ua manera de poder estar localizable, ja fora deth tema de pròpiament der hospitau. A posteriori, ja tant er hospitau nau, se vedec que efectivament que tota la gent que hi treballaua des del laboratori, radiologia e toti els metges, hi hauria d'haver ua manera de poder-se comunicar. Tenguetz en compte que no existien els mòbils, només hi havia telèfons fixes. I a la vegada, no sé, aquerò era legalitat, ja està, és que vengueren ad darrer, ja no s'haueren de comprar er aparato eri, ja no haueren de era examen aguest de ràdio aficionat, ja se normalisèc. Quin ei se t'i auesses de dir, dependent aguesti, quasi 43 anys? Sí, Has exercit? quasi 44, sí. Leo 44, se t'i auesses de dir, no sé, sei un període, sei època, sei un moment concret, més a l'un de tot aguest temps, què és el més positiu que t'ha pogut arribar a passar o què és això que t'hi rebrem més de dir de aquesta època era veritat i que la rebrem da mia rialla? Home, hi hauec ua època der hospitau que siguec realment ua època molt, bueno, viscuda molt plenament entre toti. Érem poqui, inclús rebrem que quan... De quina època parlam ara mateix? Estongui parlant des de 85, 90, 95, diríem en què 2000, ¿vale? Perquè rebrem un cop que érem jo a esta, se celebràvem la vet els 15 anys, no? Jo un petit speech comparaua com a tant era adolescència, no? Aquells 15 anys que érem en plena adolescència, tant tot era força, tant tot era il·lusió. Érem, insistisqui, que érem molt poquets i, per tant, qualsevol causa que hi hauesse, no tocava sonque el cirurgià o l'internista o a qui sigui. Tothom se'n ressentia quan vera causa o no acabava d'anar o hi havia hagut doncs, una mala experiència, tant un accident múltiple que d'aquí n'hi havia força. Hi havia un avís que era emergència 100, que quan te didien per a mesura emergència 100, ja podies córrer. No se tractava millor de reng de mainatges ni de lo que tocava a cada un, sinó que aquí hauria d'acabar, tampoc sigueren multi viatges, més... Emergència 100 era ja catastrofa. Era te metien els peus de punta. De córrer, et ginecòleg, et cirurgià, tutti. Igual, tu t'hi deixaven aquestes competències i se centraven tot en aquest mestier. Sí. Perquè era caucarrent, no sé si extrem, més excepcional. Excepcional perquè en un accident múltiple, per exemple, doncs una persona soleta o dues o tres o quatre no pot estar. Aquí ho ha d'acudir tothom. Rebrem un cop el ginecòleg en mi de passillo suturant un escalp i una herida d'aquestes en cap, era visitant a no sé què, o sigui, hi ha hagut moments que realment ha calut actuar molt en equip. Aquells moments les vivíem molt. Dempús, érem toti, no digui de la mateixa edat, però més o menys, tant mainatges també de la mateixa edat, i a la vegada, doncs, hi havia molts moments d'aquell de fora de l'hospital. Doncs, era un de mai, vinga, era un de mai, dic un de mai perquè era un dia festiu, en aquest cas rebrem perquè n'era mai una costellada en a bassa d'arres, tu que portes tal, i al millor mos trobàvem, tampoc érem se ne pico com ara, érem jo a Trentia, tant els mainatges, i érem realment hi havia un equip. No digui que ara no hi sigui, però ara són petits equips. I són de quiròfano, d'urgències, i de fet, com hi havia dus, o mos amassàvem tutti. Aquella època sigui una època realment durada i que tothom rebrem bé. O sigui, desviels rebrem bé i rebrem bé d'angoi. I ara, malerosament, te vull preguntar, perquè aquestes causes no hi
auriolisme, no? Amarillismo. Sí. No sé si aquests termes de llengua se me van a tallar coig per dir auriolisme, a veure si existís o no, ja m'han dit d'aran. Més, ho hem traslladat a les persones que ens escuten en època la crono d'or. Més, episodi o els moments on pitjor que has passat tu com a professional, te va dar hi ha pista que diu, no sé si va per aquí o no, més l'època de coronavirus sí és complicada, enteni, no? L'època de coronavirus sigue complicada perquè de patac, bueno, jo penso que sigue complicada a tutti. Era gestió de coronavirus en una família, tant els mainatges embarrats en casa, era tan complicat com a tant usati en hospital, que cada dia el primer que hages era dauris notícies i havia quin protocol vam haver. Vale? Efectivament no ho havíem viscut, jo professionalment no ho havia viscut, jo epidèmia, més l'heu dit, jo pandèmia, no? Com a siguec aquesta que pràcticament de la nit al dia mos calec canviar, no? Acro que diguen, no, perquè en Xina tal, en Xina, de patac, lo de Xina no havia tardat 4 setmanes que ja cauia massiu. E a la vez tot era nau, tot era discutible. E per què cau això? Ben, escolta, hi ha causes que no havien explicació, perquè mos en manen a tau. Vale? Calia seguir una sèrie de protocols. Per què no podem anar tutti a l'hospital? Perquè aquí mos haurem de partir. Ens haurem de partir, usem més atenció telefòniques, mos partíem els dies que anàvem de manera presencial. Realment sigue una època dura, però dura, jo penso que ta tutti, cada un en son airau. Penses que així a Valdaran arribarem a nivell que se diria, això no sé si és cert o no, totes les causes que en les comunitats autònomes o en les grans ciutats se secunden d'una forma o d'altra. Només jo rebrem que dient que hi havia un moment en què se seleccionau les persones per a la edat de dir vam a centrar més els nostres esforços en salvar les persones de 40, 50 anys, que no pares de 70, 80. No, jo penso que si no ho haurem jamés, o sigui, no sigui quasi com a passeig, jo què sé, en Madrid tant era gent grana. A tu t'ha arribat també aquesta sensació de que hi ha com a un triatge? Un triatge, però que potser venguia edat a cro, perquè era gent grana, gent soleta, gent a cro, que se trapauen, que se morien estufant-se, o sigui, tant baixades d'oxigen que se les trapauen morti. Així no passec. Nosaltres canviarem era nostra manera de treballar, però a res se quedé desatès. Penso que pitjor que aquell primer mesi siguec a posteriori, el primer iguer. Aquest primer iguer que hi havia un senyal de visitants, saps que ja mos podien començar a desplaçar, que a la vez tothom volia tornar a altre cop a la vida normal i que no podia. Jo, ara que et dius això, m'embrembi perfectament que hi haurem moments en els que, em sembla que era el Consell General d'Aran, que eren en cuidat, òbviament, de les comunicacions vinculades als casos positius per coronavirus. Malerosament, que estava per traspàs, que també volem, òbviament, anar ànims a la família, que parlant d'aquesta qüestió. Jo m'embrembi que hi hagi un moment en què tot i hagués quasi baixir a zero, en vist passec això que tu dius, no? Era que començarien a arribar els turistes, era tot com a molt, volíem hermetisme, no? O com a mínim protecció, que quan tornaven a aquests casos, se tornava a disparar el contagi, a la vegada diguérem, què passa això? Què passa? Sí, hi havia que eres onades, després així seguíem molt a tot i haguesti matemàtics, perquè en definitiva eren és que mos anaven dient, aquesta curva va en augment, vigilats. Jo crec que també era una causa que me sorprenia, perquè deia, bé, haguesti que no estan en dia a dia, perquè nosaltres ja podem veure, si haurem 3 infectats de coronavirus i avui no ho hem sies, doncs pot ser que demà n'hagam més, o sigui, però estem en a trinxera, estem vedent els pacients. Però els matemàtics aquests que se dediquen a tot aquest tipus d'estadístiques ja t'advertien. Ja ho a nivell de pediatria, quan diu una causa molt bona, que mos a tutti de dir estem tutti a massa
estam tutti connectati, estam tutti ben informati. Se crec un grup que encara s'ha dit copedicat. Aquerò era el Covid pediàtric de Catalunya. Érem tutti els pediatres amassadi que per gràcia d'aguesti amics e a la intercomunicació que hem avui en dia, cada divendres, des 2 de migdia, mos trapàvem llaura. I a la veta era la manera de saber, sobretot d'informar dels hospitals més grans o de pobles o ciutats més grans que siu, que t'anaven dient, pues escolta, ara està passant això. Pues ara, aquesta darrera casi que hem hagut, resulta que de là teniu coinfecció de llaute-virus, o era sintomatologia que hem ara i tal, o recient nascuts, jamés, o sigui, què passava en aquelles embarassades que havien agarrat Covid? Què passava en aquells nascuts que sa mare havia hagut Covid o que a la setmana de néixer te les trapaves tant Covid? Quines conseqüències mèdiques hi havia de tot això? No et sabíem. A veure, era manera d'estar... Ne dieu et saberam. No. Ne dieu et saberam. So de mateix succeeix amb les vacunes, que òbviament entenem que les vacunes han cau carrent de positiu en la societat més. No sé si saberan ben dir les conseqüències que hi haurà, perquè geseren allà velocitat. Les vacunes de Covid. De la Covid. Sí. Clar, no parli de les altres. Les vacunes de la Covid jo penso que sigueren també atureren era l'impacte gran, era una dada gran. E després se vede era gent, total, no me vau vacunar perquè tal, me pou, aquesta vacuna les hagi pou. Hagi pou era vacuna que havia estat premanida en poc i mesi, que no havia potser passat tot i aquells cicles que passen qualsevol medicament o qualsevol causa hasta que se realment... O sigui, és que no hi havia hagut un temps material i a la vegada la gent havia por de meter-se aquella substància. Està clar que després se d'una forma molt generalitzada la gent a començament se moria, després se deixava de morir, i veia però ja la gent digui, bueno, pues a lo millor vera causa sí que, a lo millor vau emmalaltir igual, me vau infectar igual, però no vau emmalaltir d'aquella manera que van anar a UCI. De Ciutat de Valdaran haurem vera gent joena que acabava que anar a UCI en Lleida, que no se passaren massa ben, que per sort engesseren ben, perquè els UCIs també no te digui el que haurem de ta tia d'aquells malaus que jamés haurien hagut quan vedien de patac dient, pues escolta, sembla, perquè era tot observació, error d'això, sembla que van millor se les metes bocadents. I a la vegada, tots els malaus en UCI bocadents perquè semblava que els pulmons evolucionaven millor. I això era fruit d'observar, veure i d'això. I sobretot per estar tutti comunicats. Ara barrarem molt poc airau sanitari perquè també vull parlar d'altres qüestions. Abans te vau haver entès ràpid. Són preguntes... Són fàcils. Més, han d'estar d'ahir o 2 paraules com a molt. D'acord? Vinga, endavant. Això és pitjor que un examen, No n'hi. Per ara era gent contenta, o com a mínim acro sembla en a cara que en. Pediatria, Pediatria, alegria, creixement, salut infantil. Quina era l'edat més intensa? Actualment era adolescència, i després el primer any. El plur més comú i quan? Quan han un mes, els mainatges no paren de plorar, els pares no saben per lo que ell. Quina era frase típica que te diguis mainatge o mainada abans de la consulta? En mainatge? Te diries de la mare primer, va, deixa'm dir des de la mare o de l'abuela. I que hagués també venguent d'en pis. Bueno, en mainatge no vull que me punxes, val? Tu estem el tema dolor, és un tema que ens preocupa més, tu estem el que te campen tant aquella careta, i te diuen, no vull que me punxes, me toque punxar avui, i avui, com dir l'anècdota, antes de la Covid, després no poguérem més, canviarem els mètodes de distracció tant dolor, més avui els mòbils, no mòbils, telèfon mòbils d'aquests que se pengen,
tant animaus, que multi lagui multi ans, es pares betung digia, encara has aquesti animaus assiu penjadi, ben. És veritat. Donc, quan les metíem jo a vacuna, les didíem, has de boar, bé, i guarda, era elefant que vole. I a la vegada aquera boada, però era un mètode distractor. A la vegada, benché que era Covid e no podíem boar, vale? A la vegada canviarem de mètodes. Però ben mainatge digia, aué me toque aquerò de boar, vale? Perquè les he pou inclús de dir era punxada. Quina frase més típica d'espais mais paisenyes. La digui en castellà, deixa'm-la dir, mi niño no me come. ¿Vale? Aquelles són unes frases típiques de mi niño no me come o en meu mainatge tossís, tot era net tossint. Sí. Aquelles són unes frases més típiques. E dempús jo hi ha frase que jo tostem, quan l'hem tenuda de vera mare, tostem m'ha metut els peus de punta. E aquí sí que hi ha alerta. I quan vien acots estudiants o gent estau en període de pràctiques, les et digui, perquè jo a causa que jo tostem m'ha de soell. Què li passa a ton mainatge? No le veigui ben. Quan jo a mare te dic no le veigui ben, d'entrada, preda-te encampar perquè vera causa hi ha que no està ben. Vale? No hi ha cro que digues, va, aquesta mare jo ha planyot, o jo exagerada, o tracta aquest mainatge entre cotonets, no. Quan jo a mare t'he dit no le veigui ben, preda-te encampar-lo. Això ha d'estar entès ràpid, més aquesta deixa-te l'explicació. Mos planyem més ara o he 20 anys? Mos queixam més en hi ha consulta ara o he 20 anys? Ara. En hi ha paraula d'este doctora ahí? Difícil. Color favorit? Blumerenc. Beguida favorita? El té. Beguida més saludable? L'aigua. Beguida menys saludable que no sigui alcohòlica? Sucs de fruita. Són que pos menjar i a causa pendent de la resta de la tua vida. Què hi? Verdura i fruita. Ja des dies. Verdura. De la Val d'Aran, quin és ton loc especial? Et loc que en quan te sentisses que dius ei casa? Era muntanya. E des muntanyes, Port de Viella, Montarto, els lacs. Molt bé. Donc espero que no era tan complicat el test. No, però cenyir-se a una paraula és molt difícil. Ho estàs sintètic. A tau de patac, he contestat això i potser ho he sabut de contestar jo a causa, però és el que ja és de per primers. això hi entès ràpid, perquè a tot no Ja. te deixi pensar. Com a ves en la nostra esqueda, que és com a Dia Internacional de la Hemna, jo te vull a preguntar força clara. Tu te consideres un referent com a hemna diguem, en les futures generacions de resiliència, de treball, d'esforç, de dir Imma Caubet, ell una referenta, ell un referent en global l'agens d'aquest sector? A veure, jo no me'n sentia, la veritat, i que no, perquè jo he après molt de companys, he hagut jo multireferents, més el que són aquests darreri mesi, que ha estat ben des de companys d'Aciu, de companys de Barcelona, companys de tot Catalunya, ben gent que a lo millor ha sabut, doncs avui ha acabat la meva activitat assistencial, m'han telefonat, estudiants que m'han dit jo he pediatria per aquest mes que passé en l'Hospital de Viella, o tot això al final t'he pensat doncs, que vera causa Déu es transmete. A la vegada, no és que vulguis este referent, però pensi que... Es devia ser un referent de forma indirecta. Exactament. A la vegada que era por que jo avui que res me prengués la plaça de que jo volia la pediatra de la Val d'Aran, al final pues, pensi que he aconseguit a lo millor hasta massa, no? Perquè sí, bueno, han estat multitents que sí que en tema laboral, no? Hi hauria multireferents, per exemple, en la província. Quan se parlava de Balaguer, tothom pensava en Francesc Domingo, o quan se parlava de Mollerussa, tal, o quan se parlava de la Seu, bé, quan se parlava de Viella, tostem, pues era Imma, la veig... Croyengoita, tu. Donc, vist ara, després de tot el que era gent, pues m'ha reconegut això, pues,
pues sí, realment ei un orgull, però tanben vau a didre pues, que aquerò non sonqui faena d'un, senon qu'ei pues es causes com es devien, es equips coma tal, eth trabalhar a massa, era aué volut transmetre un shinhau tanben aguestes ganes i aguesta il·lusion per treball benhet, per esfòrç i a còp esfòrç que non resulten arren, però qu'al final sí que trobes era tua era recompensa, non sai com se diria en aranès. I a darrera qüestió vinculada a ara hemna en general o ara igualtat, què penses que cau entà potenciar aquesta igualtat entre hemnes e homes? No parli ara d'era irau sanitari perquè jo crec que aquí pot haver a certa igualtat o com a mínim... Avui en dia en aireu sanitari vau a dir que bàsicament ei un munt des ennes, Vet entara facultat, en a mia època érem 70-30, 70 gojats per 30 gojates, aprox, Veigui ara, quan mos trapam, perquè en els darrers anys mos haguem trapat és dera promoció dera facultat, ei atau, era proporció ei aquera. Avui en dia jo diria que just ara inversa. Vale? Sí que hi ha especialitats, pues tot era irau dera enfermeria, però ha estat bàsicament tostem tenguda per pes ennes. Mes ara són totes especialitats. Antes diguen, com a basta jo una traumatòloga. Pues ara traumatòloga, uròloga. Ben, doncs, pràcticament en totes les especialitats hi ha, la veig. En món sanitari, realment, inclús en investigació, que aquerò tanben ha que siguen es ennes d'ua forma tan present en tot el que era medicina, era ciència, aquerò tanben ha de canviar moltes causes, perquè es ennes hi ha una època de la seva vida que han de dedicar-se als mainatges, que han de pues, agrò. Encara que hauria d'este paritari, entre cometes. O so de més paritari possible, perquè òbviament era figura de la malla insubstituïble. Absolutament insubstituïble. Crec que ho hem tot i clar. Aquí cau un treball molt intens de dir, pues a veure, si aquesta plaça de treball està ocupada per ennes, pues cau condar que hi hagi d'haver molta més gent, perquè hi haurà era enna en una determinada època, haurà de parar la seva activitat i dedicar-se a tema de la criança dels mainatges. Que no se tracte tot en que pare asque tanti dies d'esta ta poder acompanyar a Aramai. Ell una visió un xinyau més, ben, apropant-se als països nòrdics, no? Totes els avantatges que han els ennes a l'hora de treballar i a l'hora de cuidar dels mainatges. Aquerò, ell una visió de futur, perquè en aquells primers anys, quan els mainatges han d'estar atesi per sa mai, espais, però sobretot per sa mai, i tot això reporta en un futur molt més saludable dels mainatges. Portam, Leo, 43 minuts d'entrevista, encara que se passe ràpid. Generalment aquestes converses duren 45 minuts, vau a demanar se podem haver a prorrogar de 3 minuts extra d'amb tu i alongar en què és 48-49 apriprets, perquè te vull demanar si és aranès, si és la nostra llengua. Vivem en un moment complicat, encara que jo pensi que de cada viatge hi ha més informació que ja més, o que se s'hagi de polítiques més actives que ja més, els propis ajuntaments, Consell General. Jo crec que ja hi ha conscienciació en general, més hi ha caucarrent que encara manque. Què penses tu que manque? Donc manque perquè en poqui, vale? Manque perquè s'estudia en estudi, els mainatges en menys faltes que jo, segurament, a l'hora d'escriure-lo. Home, me cau dir que era letra de metge complicada. No, però en sentit més, diguéssim, gramaticalment i aquestes coses, perquè nosaltres no l'hauríem estudiat com a tal. De là vengueren les normes ja quan ja érem gran i també hi ha tots els canvis, que tot això també hi ha una història, no? Més no le parlen. I per què no le parlen? No le parlen perquè estem en una societat en Aran actualment que són més de d'hora, castellanoparlants, podem dir. En bon sentit de la paraula, No ho venc a dir. Sí, com diguin, era mi abuela, és de delà. Donc, és de delà són més que és d'aciu. I a la vegada tot això que famílies que asquen aranès com a llengua materna cada cop són menys.
que és difícil d'incorporar-la en les cases. Jo veig en els meus companys M'estic, per exemple, se me deixes a nivell personal, dame tu nome, parles en espanyol, no? Més de més tosis, s'imagina que parles en aranès. Tostem en aranès. La veig, aquesta transmissió no és possible, la en aranès encara. Sí, però t'acas de creir. T'acas de creir. Els meus fills parlen en aranès els seus mainatges. Tant se són de Naval com se són d'hora. Perquè crec que han viscut. Nosaltres, quan marxarem de Ciu de Viella, anàrem a viure en Barcelona, tots temps se parlava aranès en casa. Era mia mai que era d'aquelles persones políticament correctes, mainatges que no vos entenen quan venguien amics de casa, i nosaltres mos prevalia, era aranès antes que qualsevol. I a la vegada, en taula, substitut era mia mare, mainatges que no vos entenen, que sí, mames, que sí que mos entenen, i acabaren els amics més propers entenent, sobretot, quan anàvem de mainatges, dels campaments o de les colònies, que eren diversos, entre nosaltres tots parlaven aranès, els altres s'acabaven enterant de lo que era. Perquè era una causa que te gessia. El que te diria que jo veig, per exemple, en companys de l'hospital. I molt difícil que era gent, quan ven a Ciu, adapte, o sigui, s'atrevisque a parlar aranès. Te les podria dir 2, 3, 4, condadi. A la vegada, hi ha gent que li xoca i que dius, hombre, parla a tau, i li xoca en positiu, no? Bueno, doncs ell ha riquesa, ell ha causa més. Que dieu, vos dir que era gent com a vergonya de parlar mau era nostra llengua, que se li va jutjar, que és pervertint era nostra llengua, que no la parles bé. No, tant com a pervertint no, però com a d'empús, hi ha la tranquil·litat de que parla el que parla, me van entendre, no se ve aquella part, diguéssim, de besuny de mantir aquest tresor que hem que era nostra llengua. És un tresor que ho hem de soñar. Exactament. Perquè els tresors són valuosos. Ara, me digui, era companya, era pediatra, no era aquell de Ciu, sinó que anau venguda, me digui, ara parlaran menys aranès en la consulta. Perquè, clar, jo tostem, inclús tant els mainatges, encara que siguessin d'hora, tostem, com a savi que no estudi, la parlen, tostem lo entenien a la veig. Ell, a base de picar molta peira, cau per xutar, cau entene de que si els mainatges lo parlen, ara sabem que hi ha una llengua que se en aula, la cau trair de l'aula. La cau portat a pati. Exacte, aquest és pintat pati, suposi. I després, que a l'hora d'escriure un WhatsApp, l'escriuen directament. Encara que l'escriuen mau, però que l'escriuen. Sí, exactament. El que sigui realment ho ha causat ta comunicar-se. I que els aranesi no hagam vergonya de que quan hem en un grup que hi ha en multilingües, tostem mos passam. Jo crec que ho reconeixo que inclús de la manera que em vegi acrò, i també me passi. La veig cau, per exemple, ara, nosaltres estem parlant a Ciu, era causa i fluida, i jo no pensi en absolut, en castellà, en català, en arreny, però si haguéssim 2 o 3 més, segurament que parlessin ja altra llengua, ja ens hauríem saltat en ben moment. I acrò passa, ja ves, quan dic, tornem a parlar en aranès, perquè m'ho vam. Doncs, Imma, amb aquest missatge que has dit de percitar, picar peira, s'estut, doncs, treballar tot i en integrar, perquè jo crec que era clau aquí, era integració en aquestes persones se puguen sentir també còmodes en tot parlar aranès. Barraram aquesta conversa. Vull agrair-te també la teva sinceritat, les bones paraules que també has dat també en tot sector, en tots companys i amics que segurament les mancaràs força en la consulta. Era gran Imma Caubet s'ha retirat, que ara comences jo a nova vida, una vida totalment diferent, que suposi que hi causa d'acostumar-se, no? Sí. Més segur que la gaudisses força. A tau de morir que sigui. Imma, de veritat, mil gràcies per haver estat avui en el nostre podcast de Aran en Podcast. Que vagi molt bé en la vida condadara, mos veiran pel carrer. Moltes gràcies. Espaci ofrit pel Consell Generau d'Aran.